fes aquí? T'he estat trucant. Ja ho sé. I per què no em contestes? Doncs perquè tinc feina. Encara estàs enfadat. Per què? No sé, el dimarts te'n vas anar d'aquella manera. Jo només volia que estiguéssim tranquils i parlar una estona. A més, jo aquell dia tenia un mal dia. Núria, ja n'hem parlat d'això, eh? Ho sento. No t'enfadis, jo vull estar amb tu. Ja. Per què no vens a casa? No puc. Tinc feina, he quedat amb l'Assun d'aquí 5 minuts. Doncs a la tarda. No puc, hem de fer una presentació i... Víctor, sisplau.